Mossega la poma. Fem podcasting des del 2007 amb la col·laboració de la Universitat Politècnica de Catalunya. Bones, què tal? Com esteu tots? Benvinguts a Mossega la poma, podcast sobre tecnologia i ciència des del 2007. No sé per què he començat avui així, però és el que toca. Gràcies a tots per estar aquí, gràcies a tots els que esteu també seguint-nos i a YouTube, al mateix David. David, gràcies per estar la setmana passada i en Sergi Casamiquela. Hola, Sergi. Bona tarda, gràcies. Deixeu comentaris. Si dieu coses que estiguin enllaçades amb el que anem comentant al llarg del programa, ho transportarem i ho comentarem en directe en el vídeo. Aquest és el programa 641. Tenim un guió paupèrrim, as usual. Jo tenia anotat de parlar sobre la keynote inaugural de l'NVIDIA GTC amb el CEO Jensen Huang i el Marc, ja sabeu que quan comenci a parlar no callarà fins al final del programa, només es deixarà fer a nosaltres les propostes, vull dir que és molt descansat fer un episodi de Mossega la poma. Tenim en Dani també, que amb ell també parlarem de com ha anat la JPod, que va venir a Terrassa i ara ha tornat a Suècia. Hola, Dani, què tal? Hola, què tal? Com esteu? Molt contents que estiguis aquí. Gràcies, igualment. I suposo que el viatge, tot i anar amb Welling, bé, no? Sí, tot i anar amb Welling, bé. Ara el Ludo et dirà tot el contrari. Hola, Marc, buenas. Què tal, què tal? Ja veig aquí que m'han de pitar les orelles aquí. El que no vinc un dia... Escolta, això és tremendo, eh? És molt curiós l'efecte de les persones, no? Perquè el programa de la setmana passada va ser més curt, perquè normalment... Bueno, no massa més curt, però una mica més curt, i el que sí que va ser per mi molt descansat. Molt descansat, menys intensitat. Molta menys intensitat. Menys intensitat, s'ha de posar intensitat. Estàvem parlant en el back office de coses aplicades de la IA, sobretot en temes de programació, i és espectacular la productivitat que es pot assolir. És brutal, tio. No... Bueno, a veure, anem a posar falques avui, va. Deixem-me posar alguna falca. Posa falques. A veure, que necessito... He perdut la pràctica. Primer de tot, deixeu-me que canviï el fons, ara que estem més tranquils, que tregui el bàner del programa 641, així ja dic quin és el programa, i res, posem la segona falca i estem aquí de seguida. No marxeu. Mossega la poma, el teu podcast setmanal de tecnologia i ciència en català. Que tens un iPhone taronja. No en tens dos? En tinc dos. Clar, per què? Perquè fas... La senyora també té un. Amigo. No el compré jo, ni no comprem els senyors, hem d'agafar. I m'agrada molt perquè té l'iPhone taronja amb una funda d'abuelo. Sí, i ella una d'abuela, sí, el abuelo. No, a veure, de veritat, va molt... Escolta'm, jo si tingués un iPhone com el teu amb funda d'abuelo, igual no havia de portar la ronyonera a sobre, perquè porto la ronyonera, perquè porto la cartera, perquè porto mil coses. Jo ja fa molts anys vaig deixar de portar cartera. Per què els homes no portem mocadors normalment a sobre? Perquè no portem bolso, ronyonera... Jo porto la ronyonera... A veure, abans els gentlemen duien americana, i en l'americana dintre d'aquest butxó... Però això avui... Duien el mocador, eren gentlemen. Hi ha una corrent de persones que diuen que, diguéssim, que ara actualment vestim molt malament. Vestim molt malament, que abans es vestia més bé, que la gent era més elegant. Vestim tots malament, excepte la gent que és... Mira, avui han vingut dos operaris per revisar la línia de vida que tenim a dalt de l'edifici, és un edifici de dues aigües, i portaven, saps, aquells cinturons que estan plens de butxaques.
Que només et falta una pica pel costat, saps? allò em mola. Sí, però fixa't que hi ha un... hi havia abans, o sigui, abans aquí, i a altres llocs encara continua sent així, però si viatges t'hi trobes, l'estatus d'una persona es demostra amb la manera de vestir. I llavors vas a altres països i la gent vesteix molt més elegant, i tot i que potser és gent amb menys poder adquisitiu que tu, però que d'alguna manera demostren això. Porto la roba neta, porto la roba planxada, porto una camisa... Portar una camisa blanca vol dir a casa rentem la roba. I això et dona una... Portar una camisa blanca vol dir a casa rentem la roba gairebé a diari, bueno, a diari, o sovint, perquè una camisa blanca no t'aguanta... Bueno, una camisa no t'hauria d'aguantar més d'un dia, però si és blanca... I això et dona un cert estatus, doncs, perquè hi ha gent que potser no pot rentar la roba cada dia i té que anar, doncs això és amb roba de treball i tot això. O ha d'anar al sòtan de la casa a rentar la roba, com fa el Dani i el Jack, el xat que em trobo em ric molt, perquè allà no és habitual tenir rentadores dins de casa, sinó que els edificis tenen el seu espai per rentar, no, Dani? I tampoc es tenen la roba perquè a l'hivern no s'assecaria. Però teniu secadora en el mateix quarto de la rentadora comú, teniu el quarto comú de la rentadora, teniu la secadora i lloc per plegar la roba, per planxar, no? Sí, bueno, per planxar no. Hi ha unes màquines que més o menys t'ajuden a planxar, sobretot els llençols. És una màquina, poses la punta d'un llençol i es va enrotllant i es va calentant i la planxes a la vegada. Però ningú utilitza aquesta màquina. Jo els penjo a la terrassa, jo penjo el llençol a la terrassa i queda planxat. També tenim per penjar, que són com una espècie d'armaris, tu els obres i dins hi ha com una espècie de tubos que penges la roba, com si pengessis. Com els escalfatovalloles. Sí, una cosa semblant. Curiós. Doncs abans la manera de vestir era una manera de mostrar estatus, i possiblement en part en la cultura de Silicon Valley, on vam començar a veure gent, doncs això, el Steve Jobs, el xandall, la gent, els xandalls van ser importants, no oblidem el Jesus Kill amb el xandall i les cadenes d'or i tot això, però després sobretot en el nostre lore, en el lore del món de l'informàtic, doncs l'informàtic amb texans, amb samarreta i una suadera, exactament el que porto jo ara avui i sense fer d'allò, moltes vegades amb les samarretes de Swagger, aquestes, diguéssim, amb la marca de la teva pròpia empresa o del projecte que està fent, o alguna cosa friqui que t'agrada, i d'alguna manera, és a dir, és com una manera de mostrar estatus. Jo no necessito portar corbata. Jo al moment que vaig... La keynote ja ho diré demà, del Jensen Huang, ell surt amb una caçadora de pell. Signatura caçadora de pell. És el seu uniforme. És com el Steve Jobs tenia el turtleneck i el d'això. Però fixa't una cosa, jo en els anys 90 vaig treballar per una empresa on m'obligaven a anar amb traje i corbata a treballar. Recordo agafar el tren a Badalona a les 8 del matí, anar-me fotent la corbata en el mateix tren, movent allà per Sanaderia posant-me la corbata, en el moment que treballant per la mateixa empresa, però ja no com a treballador, sinó com a proveïdor, perquè em vaig fer autònom, vaig dir, soc proveïdor, tu em necessites a mi, jo no porto corbata. Ara, fins i tot als bancs, la gent no porta corbata. Exacte. L'estatus es demostra per no portar corbata. Exacte. Els únics que porten corbata són els polítics. Els polítics, a no ser que tinguin que anar a fer el míting, que ells es posen la camisa de pana, que això la jaqueta de pana, que això ho va fer el González, que anava sempre amb uns trajes fantàstics fins que tenia que anar a fer el míting i es fotia la camisa de quadros i la jaqueta de pana. Però això és el que... Això és típic. Però d'alguna manera canviar la manera i ara vestim com uns porcs. O sigui, ara la gent no necessita demostrar l'estatus i llavors tu pots tindre... Veus els bilionaris que vesteixen de qualsevol manera. Exacte, com la gent imita... No hi ha ningú més desestrat en el món que en Bill Gates. I com la gent imita els bilionaris, clar, la gent va igual de vestida que vol anar igual de vestida que ells. Sí. Exacte, quan tu tenies la Jackie Kennedy, l'Onassis i tota aquella gent i anaven amb aquells trajes i veies els James Bond amb aquells vestits, amb aquelles coses, aquells trajes superguapos. M'agradava molt l'estètica dels anys 50 i 60, si recordeu el Kennedy i a la seva dona, que el Kennedy no sempre anava amb corbata, però anava molt ben vestit, amb l'americana, la camisa...
I, bueno, la Jacqueline, ni què dir-ho, no? És una dona que sempre ha vestit de Dior. Vull dir que... molt. Aquella estètica m'agradava molt, era molt... I això s'ha perdut completament. Es va a mi trencar m'agrada als més anys l'estètica 70. d'Armani, el que passa que tampoc me l'he pogut permetre mai, vale? Però o sigui, si busca alguna estètica o, per exemple, la forma... Però d'alguna manera, avui en dia, doncs, no ho he dit. d'aquesta manera. Perdona, Ludo, que se m'ha oblidat perquè ho hem fet en el background, però no, en el back office, però no en directe. Som 4 avui aquí, encara que no ho sembli. Sí. Tenim el Good Boy. Sí, som 3 humans, i els que esteu ara en vídeo a YouTube ho veureu. De fet, som 5 perquè mira què tinc aquí. Una gateta. Avui és el Dia Internacional dels Gats. Ah, sí? Doncs mira, Misha, ja ho saps. És el Dia Internacional dels Gats, o sigui, que ho sàpiga la Misha. Misha, tindrem ja una extra per sopar, vale, carinyo? Exacte. Sí. Doncs això, que està el Rico, que està assegut amb una cadira aquí també davant del... Sí, però abans quan s'ha posat així mirant cap endavant ha sigut impossible. Ara està més calmadet i dormidet. Sí. Estàs a la feina o estàs a casa, Dani? Estic a la feina. Ja m'ho he imaginat per als focus i els micros. Sí, que descansi, pobret. Però és increïble com... Clar, un animal com en Rico, perquè altres gossos seria més problemàtic potser tenir-los a la feina, però un Rico, que és super tranqui, a més dona bon rotllo. Molt bon rotllo. Hi ha gent a la feina que dona mal rotllo, no direm qui, cap director de màrqueting ni res, però en canvi tens un Rico que dona bon rotllo. Un club de fans del director de màrqueting. La seva empresa és molt moderna i fan avaluació dels responsables, avaluació de la feina, no sé quantos, i saps el que li han fet al Dani, tio? No el deixen avaluar. No el deixen avaluar de màrqueting. No el deixen avaluar. Diuen que la seva jefa és una altra i que aquest no l'avalua. Ja ho saben, ja s'ho saben. No, però avui he tingut una reunió amb la meva jefa de suport i li he comentat les crítiques que tinc al de màrqueting. Avui li he comentat. Que sent el Dani un tio tan com ho diria, tan equilibrat, moderat, mesurat, que genera relaxació cap a fora i tot. Clar, perquè ell s'emprenyi, jo com han d'estar els altres? Tu, Tomàs, estàs aquí entre el yin i el yang, eh? Jo sí, totalment. Tens el yang allà i el yin aquí. Ets el puntasso, ets el puntasso del mig. Ets el Kung Fu Panda. Totalment, estic allà al mig. Bueno, escolta, doncs sí, en Jensen ha agafat i ha fet la seva presentació. El Rup estava molt emocionat. A veure, el Rup ha dit, i vaig a llegir textualment el que ha dit, perquè és que és molt heavy. De fet, ho tenia apuntat com a proposta, perdoneu, ho trec del guió. Diu, per als que trobeu a faltar keynotes tecnològiques engrescadores amb un humà funcional a l'escenari, això descarta l'Elon i el Zuckerberg, us recomano aquesta keynote d'en Jensen Huang, CEO d'NVIDIA. Això ens ha dit. En Jensen Huang és dels que és... A veure, és un personatge bastant entranyable, perquè recordem ara, és CEO d'una superempresa, però és un tio que va engegar fent GPUs per videojocs, per gamers, amb la qual ve d'una cultura... I de fet, perdona, la keynote, la intro, de seguida veus treball fet amb videojocs, no? La progressió dels resultats de la enginyeria dels videojocs de fa 20 anys a ara, no? Que és espectacular el canvi que han fet. No? Sí, però el canvi en el factor d'entreteniment dels videojocs no ha estat tal. O sigui, fixa't, hem de mantenir aquest augment de tecnologia per mantenir constant el nivell d'entrenament i d'entreteniment i de disfrute i de goig que et donen els videojocs. Perquè, a veure una cosa, jocs, jo què sé, com quan va sortir per la Nintendo 64 el GoldenEye d'en James Bond, el James GoldenEye era un joc espaterrant. Jocs com el Rogue Squadron de la GameCube o el Mario 64 o els Marios originals, el Super Mario World o el Donkey Kong. O el Donkey Kong original, aquell que tirava els barrils cap a baix. Llavors dius, jo aquest estiu he estat jugant molt en el Donkey Kong Bonanza, aquest nou, que és un joc molt, molt decent, molt ben fet, molt entretingut, però el nivell de disfrute es manté constant. Vale? I que, evidentment, ara no pots llançar una altra vegada un joc tècnicament retro, tot i que de tant en tant en surt algun d'interessant, però el nivell de disfrute augmenta, o sigui, augmenta la qualitat tècnica, però no el que en disfrutem. I visual, sí. Hi ha un tema curiós que ha dit en Juan, que era que
en paral·lel a la creació de les GPUs i del nou concepte de GPUs, etc., ells van començar també a pensar... Això fa molts anys, Van començar a pensar en CUDA i que CUDA hauria de comportar tota una sèrie de llibreries que s'han anat expandint, creixent i tal, i que al final anaven a dotar d'un ecosistema nou, que superava el que hi havia fins al moment. Vull dir que és una estratègia d'NVIDIA que no és... Sí, és molt bo. A veure, no sé si te'n recordes ja de fa molts anys, a Mossega la Poma, va venir l'última vegada que va venir l'Uri Nieto, i va venir l'Uri Nieto i ens va explicar que NVIDIA li va regalar una Tegra, que en el seu moment era la NVIDIA bestial de cap al 2013-2014, i és perquè en aquell moment, com m'explicava ja fa molts anys en un dels premis Cavalga el Cometa, en Jordi Torres, del BCC, m'explicava, que va ser professor meu, en Jordi, i ara és un dels popes del BCC, el que es va descobrir a principis dels 2010 és que si tu combinaves les xarxes neuronals, que era una cosa anecdòtica i que no donava resultats interessants, ho juntaves amb supercomputació, començaves a tenir resultats. És a dir, les xarxes neuronals com a tecnologia, sense aplicar-hi supercomputació, no serveixen per res. Però quan tens supercomputació, agafa't que venen curves i, per tant, hi ha demanda gairebé infinita. I llavors, quan van començar amb la idea aquesta, els NVIDIA, escolta, nosaltres tenim com supercomputadors, estem fent translacions de matrius perquè el que necessites per poder fer ray tracing, que és el que necessites per fer videojocs, anem a agafar i a donar les llibreries. De fet, Apple ja també ho va començar a fer amb l'OpenCL i aquest tipus de coses que va començar a implementar. I van agafar i van començar a dir, escolta, tenim com una via en lateral. I el que han sigut és molt llestos és fer open source tota la seva pila tecnològica, però tota una pila que s'aguanta sobre la seva pròpia tecnologia, amb la qual tu tens tota la pila CUDA que costa molt agafar i moure cap a altres bandes. Oita, que guapa la gata. És que t'està mirant a tu, Marc. Perdona, he canviat de càmera. Jo parlo. He canviat de càmera. Perdona, que m'allunyo del micro. No li puc... A veure, Misha. Què passa, guapi? Perdoneu, perdoneu els que escolteu això en podcast, però en el directe a YouTube s'ha pujat la Misha. Un primer pla de la Misha. I anava seguint a les mans del Marc, perquè li fa molta gràcia. Vaig seguint aquí les mans i vaig movent i perquè aquí, perquè tal. Però s'ha de parlar, home, s'ha de moure les mans. Perdoneu, vaig a tornar a la càmera. No es pot fer podcasting sense les mans. I bueno, doncs això és que és tota una pila tecnològica molt bèstia. Hi ha molts intents d'agafar i fer-ho compatible. Per exemple, hi ha un projecte que es diu MLX que permet que una part de la pila CUDA es pugui apoyar sobre dels processadors d'Apple, però clar, no ho pots fer tot. I NVIDIA sí que és realment bo perquè té quan tu agafes més les especificacions dels seus processadors, el que tenen és que si Apple et diu que té 30, 40, 60 o 70 cores, ells et diuen, no, en tenim 3.000. Tenim 3.000 cores i ja està, perquè són cores molt petits, molt especialitzats, fan coses molt petites i doncs li foten supercomputació a sac. El que no tenen encara resolt és el tema de la memòria unificada, perquè tenen els xips, Diu l'Andreu Viset, que no sé si ets Viset de cognom, però diu que podríem fer un desktop tour. Jo no te'l faré, Andreu, només t'he ensenyat la pantalla, perquè l'altra meitat del meu desktop tour són coses de radioaficionat que ja sé que només ens interessen els radioaficionats. Home, doncs aquí podeu tenir... Aquí guitarres. Les guitarres allà darrere, aquí els dos estúdios i aquí el ZX81. Mira, anem a fer-ho, va. Anem a intentar fer un desktop tour. És molt radiofònic, És molt radiofònic. Ara, diu, ara. Mira que emocionat que està. Diu, ara. A veure, vaig intentar jo també fer un desktop tour Perdoneu, ara no em sortirà... Ara la gent tindrà que agafar i entrar en el YouTube a mirar-se la gravació del programa. Bueno, la idea... Avui m'ha donat temps, com hem concretat tu i jo, Marc, hem comentat, diu el David Acacio, però si tu ja et coneixes els meus equips de ràdio millor que jo, David,
Ara no es vol enxegar. Quan se m'engegui l'iPhone per fer de càmera 2, us faig un desktop tour. Vale, perdona, Marc, estaves parlant de... Bueno, doncs això, l'home aquest, el Juan aquest, el Juanito aquest, primer de tot té el friquisme aquest d'acabar amb la camisa de ratlles i la xupa de cuero aquesta, que sembla sortit dels anys 80, i ell ho manté com a aparença signatura, ell és la seva manera de vestir, la seva xupa de cuero, i em sembla fantàstic. I a més també és molt visual i molt d'això. Evidentment també penso una cosa, és un venedor de motos, i té una moto venuda que val 3.000 milions de dòlars, i allò és el que aquests minuts... Deia el Sinner que és molt bruto, que per cert està a Lleida, està menjant com feia molt de temps que no menjava, i ha anat a buscar bolets... S'està alimentant. Clar, és que ve de Carolina del Nord, vull dir que allò no és normal. Que es quedi Lleida, home, que es quedi Lleida. Però, perdona, què diu en Sinner, el bruto? No està aquí, ho ha dit en el grup de Telegram. No, deia que clar, que anar a buscar i anar a collir verdures de l'horta al costat de casa, saps? No és quilòmetre zero, és metro zero, deia. Metro zero. Clar, perquè el tenen allà, aquí baix. Clar, menjar verdures de temporada acabades de collir, menjar el pollastre rostit amb prunes que li ha fet la mama. Hosti, un pollastre amb prunes de la mama, això ja... Això és tan... Però a més és tan català, vull dir... Pollastre amb prunes. Amb prunes és molt català. Molt. I pinyons. I pinyons, sí. Pinyons no de Turquia, d'aquí. Pinyons, això, de les Borges, o sigui, no d'això. Doncs el que sí que hi ha aquí és que, a veure, Nvidia d'entrada ha tret una màquina ara específicament, que és una màquina semblant a un Mac Mini, que és un pepinaco per poder agafar i moure LLMs. Hi ha molta gent que està fent coses amb ella i, diguéssim, és un pepinaco. No és una màquina, per exemple, que competeixi amb l'Studio, amb el Mac Studio de 512 gigas, doncs perquè no té tanta RAM, però si compres un cable que val com a 1.500 euros, els pots juntar, perquè és un cable barat. En pots juntar dos en paral·lel. Aquestes coses. Hi ha qui es queixava de les rodes del Mac Pro. Les rodes del Mac Pro, o sigui, imagina't un cable a les rodes del Mac Pro, doncs imagina't, això és el peu de pantalla per al display, a l'Studio Display. Llavors, el que sí que hi ha i que ens hem de preocupar una miqueta en aquest cas amb Nvidia i això és, jo he estat enviant alguns memes en els de finances, de mossega la poma, de dir, escolta, dius, tenim que l'economia americana, si tu mires, va a un ritme que s'assemblaria bastant a l'europea, però després tens que la resta de l'Standard & Poor's i tots aquests índexos és perquè hi ha 7 companyies, que són les 7 magnífiques, que bàsicament el que estan fotent és transferint-se diners mútuament. O sigui, tu tens Nvidia que fa una inversió en OpenAI dient que fa una inversió en OpenAI, aquesta inversió a OpenAI li retorna dient que comprarà unes coses, després això ho fem amb Oracle perquè lloguem unes coses, Oracle no té les GPUs, ho transfereix a una altra empresa, uns moviments comptables fantàstics i ho sento, per això comença a fer olor de bombolla. Però no olor de bombolla, doncs, perquè en els productes de la IA generativa no hi hagi res, sinó perquè aquesta gent tenen que aixecar tants diners, estan començant a fer coses estranyes i quan una cosa no l'entens, és a dir, quan tu estàs en una taula de pòquer i no saps qui és el pardillo, és que ets tu, amb la qual compta. Avui he estat mirant el nombre de centres de dades que hi ha als Estats Units, a Europa, a Xina, tal, i als Estats Units hi ha més de 5.400, o sigui, una barbaritat, molt per sobre del que puguis trobar a Europa, a Xina. És més que tota la resta del món combine, o sigui, una barbaritat. Bueno, Xina deixa'ls córrer, el que tenen o ho tenen amagat i tampoc ho sabem. Abans que se'ns faci més tard, perdoneu, vaig a fer el desktop tour. El desktop tour? Continua la gateta aquí. Amb gateta tour. Amb gateta tour, és que ara es veu molt alt. Amb el teu microshure. Sí, el microshure, el Mike Victor 7. I, bueno, vaig cap aquí. Això és un manipulador de codi Morse, que com estem fent el curs sempre ha d'estar present, i allò d'aquí, allò que es veu aquí al costat, al cul de la gateta, és un keyer.
que quan tu piques et diu quines lletres estàs picant. Vale? Quan piques codi et diu el codi. Allò és el Mac Mini M1, que està, i a sobre el disc dur que està funcionant. I a l'Equips, això és un ICOM 7300, és una ràdio SDR, però també amb botonets, vale? L'acoplador d'ones estacionàries, el medidor, un altaveu. I això que veieu aquí dalt, que no sé si es veu, però posa aquí ACOM. Això està fet a Bulgària. És un amplificador de radiofreqüència de 800 watts. I a dintre té una vàlvula, com les televisions antigues. Una vàlvula. Com Déu mana, clar que sí. Bueno, un portaré una guitarra perquè l'enxufis, clar que sí. Escolta una cosa, en el teu barri, quan tu engegues tot això, es baixa la llum així? No, perquè hi ha un escorxador molt gran i el que sí que mata tot el barri és quan... Bueno, no està en el barri, però està aquí en el poble i quan engega l'escorxador matant porcs sí que baixa l'electricitat. Engeguen les serres i... I, de fet, avui la ràdio... Bueno, aquí teniu una ràdio a dalt, no sé si es veu que li cau un micròfon, però la ràdio de veritat, a veure, ara no m'escoltareu perquè no tinc micro, però aquesta caixa que veieu aquí baix, que, a veure si puc enfocar millor, aquí, que posa Flex Ràdio, ¿vale? Això és la ràdio. Això és la ràdio. No hi ha un puto botó, només hi ha un botó d'engega i apaga. Tota la resta es gestiona per software i corre Windows. Corre Windows, tio. Tota la meva fucking vida marxant de Windows i ara resulta que... Però et pagues una llicència de Parallels i tires milles? No. Està embedido. És una mena de Windows està incrustat. Sí, està incrustat. És un Windows d'aquests incrustats. Bueno, va, doncs ja us he desentrallat, perdona, Doncs escolta, parlant de Windows, no oblidem... Perdona, que diu l'Andreu Vicet, blasfèmia. Parlant de Windows, no oblidem que Microsoft han sigut tan macos que ja han descontinuat el Windows 10. A partir d'ara, si algú de vosaltres teniu un Windows 10, millor no el connecteu a internet, feu-lo servir, diguéssim, per mirar porno vell o per el que feu vosaltres servir, com jo que faig servir per controlar una màquina de control numèric, però ja no hi ha suport, amb la qual si apareixen nous exploits de dia zero, s'us ficaran fins a la cuina i ja està. I això és, doncs, clar, empreses grans, com per exemple la meva, es troben d'ara que tenim hardware que corre bé Windows 10, però que no són compatibles amb Windows 11, perquè Windows 11 no es pot instal·lar, amb la qual és allò d'error, insufficient money spent on computer, i per tant... Hi ha molta gent en el grup, espera que trobaré el comentari, perdó, de l'Andreu. Deia el David que si em sobrava alguna cosa que ja me la guardava ell. No, deia que, i això és una cosa recurrent que ho he vist en diferents fòrums, de gent que per culpa d'aquest end of life del Windows 10 vol aprofitar el hardware, els ordinadors, per instal·lar Linux. Sí, això, no, exacte, és que és l'única opció perquè tens hardware que no pots instal·lar. Llavors deixeu-me que us digui, per exemple, mirant això, estirant d'aquí, el que he vist és que en la meva universitat doncs resulta que hi ha els tècnics que es dediquen a mantenir la informàtica d'allò, tenen que agafar i quan instal·len una màquina per poder treballar dintre de la universitat amb el Windows 11, tenen que anar a 2 projectes que es diu CrapFixer, un és del 8byBell, el CrapFixer, que bàsicament és un projecte de GitHub que el que fa és es dedica a treure tota la merda que ha ficat Microsoft allà dintre, i després un altre que es diu Windows Debloat, Debloat per treure tot el bloatware, totes aquestes coses, perquè tu fas servir, engegues els deixonses i d'això. A més, penseu que Windows 11 és una plataforma que Microsoft està fent servir molt agressivament per intentar-te enxufar el Copilot a nivell de sistema operatiu. I us sento, soc usuari heavy, very metal user d'IA, però la IA no té que estar a nivell de sistema operatiu. O sigui, això és com els mentats de Dune.
Por propia voluntad pongo en marcha mi mente. Por propia voluntat engego la IA i aquí s'ha acabat la IA i sé on comença i sé on acaba. Perquè si no, passes directament a nivell pro en el futur sabem tots. Què passa, Marc, que com ens ha passat molta vegada a la gent que hem sigut tècnics en temes informàtics, el 99,999% de la població passa. Per cert, diu el David, i això és cert, que Windows 10 a Europa encara tindrà un any més de suport fins al 13 d'octubre del 2026. Fins al 2026. Doncs això està molt bé. Imagina't, quan va sortir el Windows 11, el Windows 10? No tinc ni idea, perquè jo ja no era usuari de Windows, crec. No ho sabem, però no és allò una cosa anyeja d'això, O sigui, estem parlant que ben entrats als 2010s. Bé, el 2010. Sí, tranquil·lament. Ben entrat. O sigui, el Vista és del 2007, van tindre que treure el 8 de correcuita i el 9 no va existir, però o sigui, és del 2010. Jo crec que estava, quan vaig passar-me a Mac, estava en Vista, crec. A casa. Clar, és que estaves amb l'XP, que ja estava als últims allò, que no aguantava més, i el Vista era suïcidar-se. Era suïcidar-se. Hi havia aquell anunci Windows Vista. Uau! I diu, uau, quina merda! I no te'l podies instal·lar. Windows Vista... Com Windows 98 o Windows Millennium. No oblidem Windows Millennium, per favor. Windows Millennium, te cagues, no? Per anar canviant de tema, tot i que després, si vols, podem tornar una mica aquí, Ludo. Li vaig a passar el testimoni a en Dani, perquè, a veure, el Dani ha vingut a Terrassa, va fer una escapada a Barcelona, traumàtica, i després va tornar a Terrassa. És que si vas entrar dintre Barcelona ha de ser traumàtica. Molt traumàtic. I ha estat en les jornades de la JPOT a Terrassa, que ell va ser responsable fa molts anys, quan va començar. Ara ja, clar, això del podcasting ha canviat molt i ara hi ha organitzacions més de tipus grans mitjans, empresarials i tal, però la JPOT crec que encara conserven, perquè és una associació, de podcasters independents. ¿Vale? Exacte. I jo crec que encara es conserva aquest esperit. ¿Vale? Tot i que hi ha hagut una renovació generacional. Avui m'escoltava el podcast de l'Emílcar, que també va estar a Terrassa, que, per cert, ha experimentat en pròpia pell el gran declivi de Rodalies. Bueno, ja va començar a experimentar el gran declivi de l'Euromed, perquè no s'entén on la línia... O sigui, el camí, que ja això ja ho portaven els romans i abans dels romans altres, la via a la península ibèrica més productiva, on més productes s'han viatjat i tot, va d'Almeria, passant per Múrcia, passant pel País Valencià i per Catalunya i s'uneix a Europa. És la via paral·lela al mar, que ha sigut sempre la via tradicional comercial del mar Mediterrani i de la península ibèrica. Totalment. Tu mira una cosa... Avui en dia triga més que fa 10 anys. Però fes l'exercici d'anar amb cotxe des del Delta de l'Ebre fins a Castelló i al·lucinaràs, perquè tu vas de Barcelona fins al Delta... No, tu vas del Delta de l'Ebre fins a Castelló i tens l'AP7, 2 carrils, asfalt correcte, una benzinera cada 25-30 quilòmetres. Quan passes del Delta de l'Ebre, de cop i volta et trobes amb un asfalt de 1974, 2 carrils, i no hi ha una puta estació de servei en 82 quilòmetres. És a dir, és com si volguessin dir, aquí, més enllà d'aquí, habrá dragones, no passeu. Però és estúpid, és estúpid. És estúpid, però és efectiu, Tomàs, és efectiu. Però quina efectivitat té? Una efectivitat política de no comunicar València amb Catalunya? Evidentment, la política econòmica, comercial, industrial... Jo tinc dos... A veure... Escolta una cosa, Tomàs, si tu tinguessis un auto... Ara imagina que tu t'agafes i dius, escolta, és que en 2 hores em planto a València amb tren. Perdona, és que a València està a hora i mitja, hora 3/4. Igual que a Barcelona de Girona està a 1 hora. És que no hi ha més. El tema és que... Hora 3/4... No, a veure, si vas a ritme d'AVE, però arribes abans. Però no hi ha AVE. Arribes abans anant via Madrid. No hi ha AVE a València. Vas fins a Madrid i tornes fins a València, arribaràs abans, fill meu. Sí, no, o a Sevilla. És un altre rotllo, perquè diguéssim que fins a Almeria és la tradicional via comercial. La llàstima és que l'Euromed fa 20 anys que està creat
I avui en dia va més lent que el dia de la seva creació i no és una alta velocitat, és una mitja velocitat amb problemes continus, perquè jo l'he agafat molt, perquè, bueno... I un altre tema. És una desinversió total. sistemàtica. A veure, Europa ha agafat és que és premeditat. Europa ha dit, heu de fer-ho, els hi donen els fons, cap problema. No volen que passi. No volen una connexió fàcil, Barcelona, Tarragona, Castelló, Alacant, València. No es vol. Però no es vol. Et dic una cosa. No volen que vagin trens de mercaderia connectant el tren al port de Barcelona al port de València. La ruta València-Barcelona París o Marsella, és a dir, és una ruta que ha funcionat des de molt abans de l'edat mitjana, des dels romans. ¿Vale? És polític. Sí, però que tradicionalment les persones s'han mogut en aquesta direcció, perquè jo tinc dos avis que venen de València. Bueno, un de Múrcia tocant a València i l'altre de València. ¿Vale? I era típic viatjar de València a Barcelona. ¿Vale? Bueno, la meva senyora ha vingut, però via Mallorca, però també venen de València i via València. Però, i la segona cosa, un dels llocs més perjudicats ja no dic Catalunya, però un dels llocs més perjudicats que aquesta connexió normal, geogràfica, comercial, no estigui funcionant és la ciutat de València, perquè València ha sigut un hub molt important, i no ha crescut més, no s'ha pogut desenvolupar més. No, perquè és el port de Madrid. És el port de Madrid i fa la seva funció. És com el port d'Òstia, que és el port de Roma. Ja. És el port de Madrid i Benidorm és el lloc on van estiuejar. I ja està. Però no et preocupis és una llàstima que no es faci. Bueno, però és així i no ho veurem. A veure, a l'any 92 s'inaugura el primer AVE a Espanya. Quin AVE es va muntar? Madrid-Sevilla. Madrid-Sevilla. Sí. Fantàstic. Sí, un AVE deficitari. I era més important aleshores València-Barcelona o Múrcia-Alacant, València-Barcelona que no Madrid-Barcelona. És que no... Perquè a Madrid-Barcelona anaven els polítics de les empreses de l'IBEX que també podien anar amb avió. No sé, una tonteria. El Xavi, que ens diu bona tarda. Hola, maco. El Xavi no ha vist el directe del meu show de l'escriptori amb les ràdios. Perdona, Dani, tu havies anat... Perdona, que tot això ha vingut derivat. No et deixem parlar mai, és que és increïble, tio. Un dia d'aquests no vindrà més i ens... Jornades de la JPod. Jornades de podcast independent 2025 a Terrassa. Sí. Feia 9 anys que no anava. I com que aquest any es feia a Terrassa, la meva família està a Terrassa, doncs vaig dir, aquest any hi vaig. Es va fer un recinte de l'Ajuntament de Terrassa, que van cedir, força bé, al costat molt a prop de la Mútua, ben situat, molt a prop del centre, caminant 10 minuts ja estàs a la plaça Vella i tot, és a dir, al ple centre. I el local va estar força bé i va venir força gent, però la gent, jo m'esperava més gent, però també s'ha de tenir en compte que bé, el món del podcasting últimament ha canviat moltíssim des de fa 20 anys fins ara. I crec que aquest any... Ja no és aquella cosa de havies d'explicar a la gent que tenies un podcast. No. Vale? I el que sí que hi ha és que hi ha molt d'influencers i molt de mediàtics que s'han passat al podcasting. Hi ha gent molt bona, Ludo. A veure, a l'Amílcar avui hi ha una cosa... professional, o sigui, però el podcasting independent, el palanganerisme que tenim nosaltres, però que portem... O sigui, no és un palanganerisme forçat, portem 20 anys sent palanganeros, no? Però llavors, o ja tens el que és el que són superprofessionals, que tenen equip, que no han de descobrir com gravar, que saben el que és un guió, que el tenen i tot, que tenen producció, que fan edició, i gent que han après dicció i que d'allò... Són productes diferents. Hi ha hagut un altre tema, hi ha hagut una altra cosa, que ho deia així com de passada avui a l'Emílcar i m'ha fet pensar, jo crec que té raó, i ara a veure, Dani, si ho confirmes o no, que ell deia que ell s'ha sentit molt bé, perquè ell a més anava com a estrella convidada i va guanyar un premi, no sé quantos, anava com a César Imperator, no? del podcasting. Però ell deia
que, tot i trobar-se amb gent dels orígens i gent dels inicis i tal, que ara mateix, en el món del podcasting actual independent, hi ha una altra generació que està comunicada entre si, que es coneixen molt entre ells i que ja no és la generació dels orígens. Bueno, i a més No, ells en es conviden mútuament. Una cosa que nosaltres fem abans molt, portàvem gent d'altres podcasts i d'això. Nosaltres hi estem una mica de tornada de tot i tampoc intentem fer créixer l'audiència i fem el que d'això perquè ens agrada i no tenim més pretensions, però hi ha gent que juga al joc. Pensa una cosa, avui en dia un podcast, quan vam començar, això era àudio. Vale? Sempre vam tindre la visió, doncs, sobretot quan vam la pel·li, vam fer alguns experiments en vídeo, a la pel·li vam estar uns anys fent vídeo també, però, a veure... I vam sortir per ahí i vam gravar vídeos. Vam sortir per ahí i vam gravar vídeos. Vam gravar vídeos, vam fer coses, vam fer fins i tot píndoles, vam experimentar nosaltres amb la quantitat de recursos i temps que... Però amb això l'Emílcar té raó. El podcast és, en essència, àudio. És àudio. Àudio. Però molta gent el mira a través de YouTube. Sí. Perdona, que hem tallat el Dani. Dani, tu tenies aquesta sensació o no? Aviam, jo tinc la sensació... Sí, aviam, hi ha dos mons o... Depenent de la generació quan vas començar. És a dir, dels que havíem allà a Terrassa, dels primers només era jo. Perquè l'Emílcar no va entrar fins al 2008. 3 anys més tard que jo. Sí, bueno, clar, però si compares amb la generació d'ara, que tots són de 2, 3 o 4 anys enrere... És a dir, l'Emílcar va començar perquè volia fer un podcast. Jo no volia fer un podcast perquè jo volia una cosa diferent a la ràdio perquè si semblés a la ràdio. Quan jo vaig començar, no vaig començar jo vull tenir un podcast. Jo vull tenir una tecnologia que sigui com la del podcast. I al final, doncs... Tècnicament el podcast no el tens, el fas. Sí, però és a dir, que molta gent d'ara, inclús del 2008, ell deia, jo escoltava ja podcast i jo vull tenir un podcast, però quan jo vaig començar quasi ningú escoltava podcast. No, és que el 100% de persones no sabien el que era. Exacte. No, I a partir d'aquest moment és quan vam començar doncs, a tenir l'associació, a muntar les jornades, que no es deien JPod, perquè encara no estava a l'associació, però, per exemple, si no recordo malament, el 2007 vaig muntar les segones jornades que es van fer a Barcelona amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona. De Nokia, també va ser sponsor. Nokia. Són aquests. El loro, El loro. I Creative, de les targetes de... Creative Labs, són blasters. Sí, i van portar material per repartir, per fer un sorteig a aquesta segona jornada de podcasting. Ha canviat molt l'entorn i ha canviat molt la gent. Diu el Xavi del podcast Seqüent Freqüència, diu, no només això, ara hi ha subcomunitats dins del podcasting, moltes i sense gaire contacte entre elles. Sí. Bueno, perquè hi ha... Una pregunta. Tu vas fer un podcast en directe amb 2 persones o 2 podcasts més que estan fora, una a Suïssa i una altra també a Suècia. No sé si tots estàveu allà. L'altre suec ha tornat. Ha tornat, vale. Està a Mallorca ara. Doncs, solete. Doncs, estàveu tots allà o només havíeu 2? Només érem 2. L'Edu de Suizados i jo de Haciendo el Sueco o Fent el Suec. Perquè l'altre nano estava a Mallorca, no? Estava a Mallorca, no va poder venir. Què tal l'experiència de fer un podcast en directe davant d'audiència? Doncs la veritat és fa una miqueta de vergonya perquè mires a l'ordinador, principalment, però no has de mirar al públic perquè tens públic. Se fa una miqueta estrany per qui no està acostumat a fer directes, que és el meu cas, per exemple. Però has de pensar, has de mirar al públic, no has de mirar... Però clar, havia l'altra persona que estava connectada a través d'internet i clar, mirava de tant en tant a l'ordinador perquè era el moment que podia veure aquesta persona, però va ser divertit. Jo crec que una opinió personal que a més coincideixo amb l'Emílcar. L'Emílcar és molt contrari a fer directes, diu que és molt millor fer sessions i tallers i tal, més que... o ponències o explicacions més que fer un podcast en directe perquè no té massa sentit. Per cert, va estar, no recordo ara el nom com es diu aquest nano, el de Roma Eterna, que l'he estat escoltant, va ser una recomanació d'un mossegui que va fer al grup de Telegram. Aquest tio té
centenars i centenars i centenars de capítols de Roma, des de abans de Ròmul i Remo, des de el que eren els etruscs fins bueno, m'agrada bastant, està bastant bé. A més, és un tio que en sap molt perquè aguantar un podcast, tot i que en alguns capítols hi ha entrevistes, hi ha una molt bona que apareix una noia i un altre noi parlant del sexe desenfrenat a Roma, a l'antiga Roma. És boníssim aquest capítol, us el recomano. Doncs aguantar un podcast, una persona en solitari, tot i que té el recolzament, bon recolzament d'una música darrere, i que recordo que quan feia parlar a tota la primera part de Roma, que són com 100 o 200 capítols, cada vegada que apareix Ròmul és la seva veu amb reverb, no? I ell va dient que venga el reverb. Que venga el reverb. No, molt bo, molt bo. Voldria comentar que va estar en Buenafuente. Sí, i la seva dona. I la seva dona també, sí, la Sílvia. La xerrada que va fer en Buenafuente amb en Via Font, que és la persona responsable del departament digital del Terrat, va ser força interessant. En algunes coses no estic d'acord amb el que van comentar, perquè va sonar com totes les queixes que hi ha hagut dins del sector del podcasting. És a dir, els amateurs, mira, els de la ràdio ja estan aquí, que ens treuen els oients. Ara, des de fa uns anys, mira, els famosets ja estan al món del podcasting a treure'ns... Jo no crec que ens treguin audiència. No, ells també es queixaven de les empreses. Ara, mira, les empreses es munten els seus podcasts en comptes de contractar publicitat. O sigui, tu pots produir un podcast, però quina és la garantia que algú t'escoltarà? Llavors, una de dos, o tens un talent fantàstic per explicar històries o per una producció fantàstica o un mecanisme de màrqueting molt fort que et permeti atreure gent mediàtica i coses d'aquestes, que seria la via empresarial, o el que sempre hem tingut el podcast independent, i és que parles per a una audiència específica. Exacte. Parles per una audiència específica on parles d'uns temes d'una manera específica o sigui, les coses que diem aquí Mossega la Poma, ninguna productora professional les tocaria amb un pal. No, ni ens interessa en absolut el que nosaltres expliquem. El tema... I repartim hòsties a tort i a dret, amb el qual... El tema, Ludo, és que aquestes audiències específiques tan concretes, com és el cas nostre i d'altres, són, per una banda, molt limitades. I per l'altra, hi ha tant overbooking de podcast avui en dia que és impossible que creixi perquè no hi ha gent, no hi ha gent. Abans, quan érem 50 gats, encara tenia gent que vingués. Ara no ve més gent. També és veritat que hi ha una diferència. Hi ha podcast independent que la seva dedicació pretén treure's una ajuda econòmica, no dic que sigui ja una cosa professional, però com a mínim una ajuda econòmica. Pagar els gastos. No només els gastos, sinó a vegades el sou. A l'Emílcar és un cas. A l'Emílcar factura, si té una facturació. Sí, és que si pot viure d'això... Però no viu d'això. Ell és funcionari de l'Ajuntament de Múrcia, però s'ha professionalitzat amb la part de podcasting. Té com un side geek i es treu un sobresou. Nosaltres vam decidir fa molts anys que renunciàvem a qualsevol tipus de professionalització. I jo crec que ens podem donar... O sigui, pagant el que paguem amb les coses que podem fer, que paguen els oients, jo crec que hauríem d'estar hipercontents. Que, per cert, aixeta.cat/mossegalapoma per fer-vos afiliats, per fer-vos mecenes. Segurament, si haguéssim continuat en el seu dia, en el moment que era, si en Carles Canyo no hagués marxat a Zeta Testers, allò hagués pogut créixer més, perquè més era un moment molt bo i Zeta Testers tenia i fins i tot quan publiquem de cop i volta té una audiència gran. Que per cert, hi ha capítol divendres. Aquest divendres hem quedat a veure si en Miquel Gavarró està per confirmar, en Willy segons arribarà tard, li hem dit a muntar el Tomàs Manzanares a veure si pot venir, en Dani Amo està amagat, està en el costat fos de la lluna, però per molts temes, però sí que amb el Zeta Testers podríem haver intentat anar cap a alguna cosa, però tampoc vam voler fer la feina que s'havia de fer i de la manera que s'havia de fer i buscar els sponsors i buscar...
buscar aquestes coses. Però jo crec que al final també nosaltres això ho fem perquè ens agrada, vam començar fent-ho perquè ens agrada i volem parlar i un tema... el volum que tenim estem contents. Sí. Si no estem contents ens fotem. Jo estic supercontent i a més, no només estic content, sinó com la nostra pretensió d'audiència és la que és i no tenim pretensió de que vinguin més gent i la gent que hi ha col·labora suficient com per realment cobrir totes les despeses, podem estar així fins a finals del temps. Hi ha un tema del Dani que, mira, és la primera vegada crec que t'ho expresso així en persona, perquè ell fa moltes coses. Ell està molt distribuït. Té aquest podcast, té Fent el Suec, té Haciendo el Sueco. L'altre dia vaig descobrir que no ho sabia, que tenia un podcast de metapodcast, o sigui, parlant de podcasting, que es diu Podcast Maestro. Maestro Podcaster. O Maestro Podcaster. És una mica com el meu Crea Podcast que vaig fer en el seu dia. Sí. Però ell es manté i té moltes més coses. Ell continua fent-ho. I jo no tinc clar si és beneficiós tanta dispersió. No ho sé, però al final també hi haurà gent que seguiran en Dani i com tu... Però jo segueixo el Dani perquè és el Dani, no perquè... I m'agrada escoltar-me'l. Home, no sé, però jo estic subscrit a Haciendo el Sueco, a Fent el Suec, i ara em subscriuré al d'això. Però em compliques la vida, tio. Si tinguessis tot amb un fil... No és veritat. Per una part ho entenc, però per l'altra part hi ha gent que, per exemple, quan em poso molt tècnic o quan em posava molt tècnic amb coses de podcasting amb el meu privat, jo entenc que la gent es saltés aquest capítol o digués, no m'interessa. O quan parlo de coses de producció audiovisual, diu, a mi no m'interessa aquesta càmera si és SDI o VGA o el que sigui. Vale, però tu escolta una cosa. Però jo me l'escoltaria, Tu seguir tot el que fa en Dani, l'única cosa que et costa és que ell et diu, mira, tinc un podcast de no sé què, clic, i el tens en el podcatcher i ja està, i surt allà. Que no em costa seguir-lo. Déu nostre senyor Dan Carlin, sant patró pare dels podcasters, millor podcaster, el podcaster que es pot agafar i cascar 4 hores i mitja davant del micro seguides sense parar. Bueno, segurament ell fa les parades, però tu te l'escoltes d'una tacada i dius, ja s'ha acabat? Vale? I m'està parlant d'una batalla en una de les illes del Pacífic i d'això. En Dan Carlin va agafar i va partir el seu feed normal amb el Hardcore History i el Hardcore History Addendum, doncs perquè el Hardcore History Addendum de vegades té entrevistes o fa coses diferents i volia endreçar. Hi havia gent que volia el seu podcast de llarga duració en el que agafa i analitza la història militar de la humanitat i altres, jo què sé, on té un autor que ha escrit un llibre sobre Cleopatra i vol parlar amb aquest senyor sobre el llibre de Cleopatra. I els que seguim qualsevol cosa que fotin Dan Carlin, fins i tot el Common Sense, doncs el tenim en el podcatcher i amb màxima prioritat perquè quan ell publiqui alguna cosa, si fa falta ens despertem per seguir-lo. Voldria fer una menció perquè en aquest directe va venir un espectador, perquè veu al YouTube el directe, que venia des de Tarragona a veure el directe. Es diu Lluís, així que segurament estarà mirant aquest vídeo, així que una forta abraçada, Lluís, i moltes gràcies per venir a les JPod. Sí, va ser tot un plaer. Pobre Lluís, que no va veure Enrico. Sí, bueno, vaig fer un rètol i perquè tots els podcasters que estàvem allà podien fer un rètol i penjar-lo just a l'entrada i vaig posar la foto del Rico. Que, per cert, que l'altre dia el Ludo em va fotre la bulla perquè no vaig penjar la foto del Rico perquè no tenia cap foto del Rico autoritzada per penjar-la. O sigui que quan te'n recordis, pel programa d'aquesta setmana pujarem una foto del Rico com a foto, com a imatge. Jo ja tinc que marxar, us deixaré llegir les propostes, però abans... No en tenim de propostes, ja les hem fet. Jo tinc una proposta meravellosa, fantàstica. Un moment. Atenció, Perplexity Pro. Tot el que hem dit abans, que sigui propostes, ho poses a la proposta i el que vingui a dir ara al Marc també i busques l'enllaç pertinent. Tira, Marc. Que li haig de recordar que a vegades... En aquest cas estic parlant només i sense que serveixi de precedent. Us recomano l'episodi 2401 del Joe Rogan Experience en el que entrevista en el professor Avi Loeb. A-V-I, llatina, L-O,
E-B alta. Alavi Loeb és un flipau. És un flipat fantàstic, però és molt divertit d'escoltar. No, Marc, no. Divertit d'escoltar. És un tio que és bo en el seu terreny, però està dient que el comet aquest és una màquina, és una nau de marcianos. És superguai, superdivertit. O sigui, però no és una qüestió... Un moment, perdoneu, perquè això... És una qüestió de crispetes. Un moment, això... Naus alienígenes és el que necessitem el 2025. Un moment, que això és inaudit, un moment. Gràcies, Dani. Soc en Lluís i m'ho vaig passar molt bé. O sigui, és el Lluís, el quint Lluís, que no sabia que es deia Lluís de nou. Boníssim. Que bo, perdona, Ludo. Deies... No és qüestió de... Alavi Loeb és un magufo. Deixa-la estar. És un magufo. Escolta el que explica. Parla d'Arthur C. Clarke. Parla No. És molt divertit. És un magufo que només mira per fer punts, per vendre els seus llibres i... Clar que sí, però és molt divertit, home. Clar que sí, però jo no t'estic dient que voleu entendre per què Alavi Loeb s'ha de criticar? Escolteu els últims 400 episodis de Coffee Break, Senyal i Ruido, perquè li desmunten cada una de les seves fal·làcies una per una. És més, a l'últim episodi de Coffee Break el tio que el porta va dir per cada 100 euros, o sigui, només podia ser les primeres 7 persones perquè no tenia més capital, però va dir per cada... faig una aposta, invertiu 100 euros i jo us retornaré 1.000 si l'última afirmació del Dani Loeb sobre que aquest cometa ha de canviar de trajectòria perquè és una nau extraterrestre es compleix. Vale? O sigui, només us dic això. Però, a veure, Tomàs, o sigui, on tens el tema de la ciència-ficció i la diversió i l'entreteniment? No. Sí. A veure, que jo m'encanta la ciència-ficció, sóc el primer que m'agrada, però no barregem ciència-ficció amb ciència, perquè són coses diferents. Però jo no t'he dit ciència, t'he dit Joe Rogan Experience, estic dient el podcast d'un comentador del... No te'n vagis abans d'escoltar una cosa de l'Andreu Guitart. Diu... Sèrie recomanada pel Marc que es diu The Not Very Grand Tour a Prime Video. Un homenatge al motor de combustió feta de retalls de tota la resta. La vaig començar, o sigui, si algú no ha vist tot el Grand Tour, la pot fer. Jo és que l'he vista com 2 vegades seguida, sencera, tot el Grand Tour, i em sap greu. Aquí Amazon l'ha cagat, perquè Amazon estic convençudíssim que per cada episodi té centenars d'hores de metratge amb anècdotes i coses que podien haver agafat i reeditat i fer una cosa molt decent. I en comptes d'això, el que han fet és agafar simplement clips publicats del Grand Tour i treure'ls as is. Llavors, en comptes d'agafar i flipar-te tant, doncs fes una reedició. És veritat, i tant. Sí, el que passa és que fa tants anys, Lluís, que a vegades no ens en recordem de tot això. Però ell diu que va estar a la Pelu, que era a l'antic estudi de Mossegar la Poma, a la UPC, diu va estar en un episodi amb la bossa d'orina i en Josep Ruano. Precisament d'aquest episodi és quan l'Uri ens explicava que li havien regalat una tegra als d'Nvidia. O sigui, imagina't. O sigui, a més, va ser un que allò vam sortir una mica mamats, perquè va vindre en Carlos Tarlux i va portar birres. El Carlos Tarlux fa birra artesana i, clar, per això... I llavors el tema és dir, ostres, com tornem a casa? Aquí va ser una mica complicat, però bueno, tot va anar bé. Però, escolta, escolta, els d'Amazon aquí per mi l'han cagat, perquè podien haver fet... Tenen molt de material i no per mandra de no pagar uns editors. O de pagar-li en Hammond i en May que seleccionessin i triguessin les de llonses. I és una llàstima perquè algú hagués pogut ser molt xulo, doncs ha quedat simplement en un refritor de YouTube. Ho hem dit moltes vegades, però ho tornem a recomanar com a proposta de podcast, el podcast d'en Carlin, que és genial, aquest home és... Una altra cosa, una contraproposta sobre això és a YouTube hi ha un canal que es diu Drive Thrive, que és propietat dels 3 del Grand Tour, és d'en Clarkson, en May i en Hammond,
on fan coses d'aquestes. Parlen de cotxes, es troben amb en Jay Leno, ara l'última setmana en Hammond ha tornat en el circuit original el de Jay Top Leno Gear. sembla un ninot té aquella mandíbula tan, saps? Sí, però el Jay Leno es veu que ha invertit tota la seva fortuna en cotxes clàssics i em sembla que ha multiplicat la seva fortuna perquè els cotxes aprecien moltíssim, és a dir, els seus hereus... A mi em recorda com es deia el Johnny Big, aquest personatge de Cars, aquest personatge de còmic, de còmic de la tele, de vídeo, de pel·lícula. Bueno, no me'n recordo. Un tio que tenia la mandíbula així també, el Book Gear o alguna cosa així. El Book Gear, una mica el Book. Sí, té un així, però ell està molt iaio, aquest senyor. Sí. Si us agrada això, i després, si us agrada, busqueu en el BitTorrent o en el Discovery, si el teniu, el taller de Richard Hammond, que és una altra proposta, Prepec City Pro, apunta-la. El taller de Richard Hammond's Workshop, que el Richard Hammond s'ha muntat un taller que l'ha portat al divorci, a més, pels coses que passen al d'allò. Malauradament... Mira, com els radioaficionats, que també acaben amb divorci. Jo, sabent això, potser és hora que plegui. Adéu. Vinga, adéu. Adéu, Luda. Anem acabant, Dani. Una última proposta també, ja que hem fet aquesta regenerativa, perdó, és el podcast d'història The Rest is History, que està genial. Ara hi ha una part, diguéssim, de pagament d'aquest podcast que es diu The Rest is History Club i està tan bé, tio, gaudeixo tant. És gent que toca molt bé la història, que fa entrevistes molt guapes, que treballa molt bé. A més, són dos, o sigui que es fa una mica més amè amb l'intercanvi. Anem a acabar d'explicar coses de la JPod. Dani, que hagis dit, hòstia, això vull destacar, això m'ha cridat l'atenció, això ho he vist bé, això potser s'hauria de millorar. Jo, el que m'ha agradat... Bueno, comencem amb les coses que no em van agradar i és que ja van haver problemes bastant serios de so. I si fas una jornada de podcast, una cosa que no pot fallar és el so. Que et fallin adaptadors, que no... Per exemple, volien connectar una entrada de micròfon, una entrada de so a un Mac i has de posar a un jack TRRS. Són aquests connectors mini jack que porta micròfon i auricular. Doncs no tenien cap adaptador ni al local d'on estaven. És a dir, el local de l'Ajuntament tampoc tenien cap adaptador. I també a la sala de l'Ajuntament hi havia 2 projectors que anaven amb VGA. VGA? Sí. Això és dels anys 80, tio. Exacte. No havia ni HDMI ni USB-C. No havia cap adaptador de HDMI, res. És que no sé si hi ha un adaptador HDMI o VGA, igual sí, però... Sí, HDMI, DVI, com era aquesta fórmula? HDMI, DVI només és un connector. Sí, és un connector. Però si has de passar a VGA, necessites és un aparell que s'endolla. Això és de l'any de la Pico, tio. Clar, has de convertir una senyal digital a analògica. Això no es fa amb un canvi de cable. Això necessita un aparell que s'endolla i ha de fer la conversió. I sí, principalment això. S'ha de mirar, si fas una jornada de podcasting, l'àudio no pot fallar. I una cosa que em va agradar és que sembla que ha tornat als orígens de les jornades de podcasting que es van crear. És a dir, més orientades al món independent. En els últims anys, les JPods van estar intentant atraure, que va estar bé als inicis, al món més professional, quan encara no havia fet el boom del podcasting, però van intentar agafar aquest tipus de públic. Però aquest tipus de públic se'n van en un altre tipus de jornades professionals que has de pagar per assistir, etc. I aquest cop, després d'uns quants anys, intentant estar en tots els mons, s'han centrat més en el món no amateur, sí, independent. De fet,
Jo ho entenc, perquè aleshores el podcast era tot un... Vingués d'on vingués, la gent independent, la gent que venia del món professional, les empreses de comunicació, estava com tot barrejat i, clar, algú volia treure tot el pastís. Ara això s'ha fraccionat i les empreses ja tenen un espai, que no recordo com es diu, però sé que ja també fan les seves, no es diuen JPod, però hi ha trobades del món podcasting més professionalitzat, més d'empresa, no? Exacte. I està molt bé que la JPod hagin tornat a donar resposta i a donar cabuda i a ser punt de trobada de la gent que, tot i que es guanyi la vida o no se la guanyi, però tinguin aquest caràcter independent, aquest caràcter que de no pertany a una gran institució o una gran corporació, doncs, que tinguin el seu espai de trobada com som la JPod. Sí, molta gent ho ha destacat i, a més, sembla que continuaran així. Sí, espero... Em van invitar a que em presentés per ser el president de l'associació. Però estant fora és fàcil o difícil? És difícil. Sí, perquè més enllà de la gent que organitza i tal, la JPod tenen el gran moment culminant amb les jornades, que normalment, per lo que va estar explicant a l'Emílcar, sempre s'han... Sí, com això va itinerant, pot haver-hi algun responsable o un equip responsable fora, però al final qui s'implica, qui posa hores i qui posa esforços és la gent local. Vull dir que si l'any que ve es fa, no sé, a Terol, haurà d'haver-hi gent del món del podcasting que sigui de l'associació a Terol, que parli amb l'Ajuntament, que parli amb els hotels, que no sé quantos, que això costa molt d'organitzar i s'ha de fer molt en local. Clar, a sobre, si ets president i a sobre no estàs aquí, sinó que estàs com tu, que estàs a Suècia, suposo que es complica. O sigui que vas dir que no. No, en principi no. La veritat és que la forma d'organitzar les jornades és una proposta que vaig jo fer quan era membre fundador de l'associació i perquè d'aquesta manera s'arribava a més àmbit nacional i la gent podia anar, per exemple, ostres, jo no puc anar a Madrid, per exemple, i estic a La Corunya. Doncs, mira, l'any que ve puc organitzar jo les jornades a La Corunya i així, doncs, m'enduc jo prèvia votació, clar, lògicament. És a dir, si hi ha diverses candidatures, doncs es vota la candidatura. I és una proposta que vaig fer i m'alegra que encara continuï. És que té tot el sentit, perquè tens, diguéssim, el suport, diguéssim, de la direcció responsable, més l'impuls de la gent en el territori, perquè el necessitaràs, perquè t'has de moure, has d'anar a l'Ajuntament, has de trucar aquí, has de trucar allà, has d'anar a visitar uns, altres. Al final, si aquestes jornades es poden fer, no és perquè la gent les pugui pagar. Com no tinguis suport institucional d'alguna manera, és molt car, no pots fer-les. Tot i que van haver algunes ausències, per exemple, els premis de la JPod, l'esponsor és iVox, i clar, el senyor d'iVox havia d'entregar un premi i no va estar allà, va marxar. I dius, és lleig. Lo d'iVox, que nosaltres tenim molts oients que ens escolten via iVox, que és molt curiós perquè jo crec que fa com 10 anys o 8, no sé, li vaig dir a iVox, aquest és el meu RSS, guapo, i no m'he tornat a connectar mai més perquè no m'ha agradat, no m'agrada iVox, tio, perquè... A mi tampoc. Perquè fan dues coses que les trobo poc ètiques. Una és la inserció de publicitat. Jo sé que si tu escoltes, no ho sé, però he vist altres podcasts que són gratuïts, que no estan dintre de l'ecosistema tancat d'iVox, sinó que són en obert, que iVox els reprodueix. iVox fa dues coses. Una, modifica la qualitat de l'àudio, que això no sé fins a quin punt és legítim, i això té altres conseqüències tècniques, perquè la gent que fracciona per capítols i tal, doncs a vegades això no d'això. O sigui que redueix, canvia perquè, no sé, i després inserta publicitat de la qual el creador no veu un duro. No veu res. Accepta que estigui dins de l'ecosistema d'iVox, no? I són dues accions que no les trobo èticament. No, jo tampoc, en absolut. Sí. A més, si vols, per exemple, fer un canvi de feed, és a dir, te'n vas de feed o te'n vas a un altre lloc,
ho has d'enviar per correu electrònic, es demoren... no tens una eina fàcil per fer-ho. No, en absolut. No és com, per exemple, entres a Apple Podcast i canvies de feed, canvies el feed allà i que es canvia tot arreu. No hi ha forma. És impossible. A veure, perquè tot ens mirem les coses des del nostre punt de vista personal, però a vegades cal escoltar altres opinions. Crec que era l'Emilcar o no sé qui, que comentava que també se'ls ha de reconèixer que han fet molta feina per impulsar el podcasting, sobretot en Espanya i en llengua espanyola, Sí. ¿vale? Perquè és el seu territori. ¿Vale? Diu el David, parlant una mica d'això, diu, els d'iVox haurien de plantejar un canvi de nom. Clar, parlo de Vox, suposo que ho diu. Vale, entesos, que no entenia el que volies dir. Diu el Xavi, que el Xavi també està a iVox, que alguna vegada he escoltat fer con freqüència en publicitat. No sé si tu veus un duro, Xavi. Diu, jo allotjo a iVox, dins de l'ecosistema. Pago cada mes a l'Starter i no veig un duro de la publi que posin als meus episodis. Clar, això és el que estem dient, Xavi, que un dia podríem fer un especial podcasting dins de Mossega la Poma i, òbviament, tu, en David, que també té el seu podcast, o altra gent que sou creadors de podcast i que ens escolteu, podríem fer com un punt de trobada, perquè jo crec que estaria bé parlar d'aquestes coses. Doncs fatal, Xavi, perquè no només la gent que no està dins de l'ecosistema se li inserta publicitat i no veu un duro, sinó que fins i tot gent que esteu en l'ecosistema en modo, diguéssim, starter, entenc que és una subscripció o un pagament més bàsic, tampoc veuen un duro de la publi que posen als seus episodis. Però tu fas hosting dels teus àudios en primer terme a iVox, Xavi? A veure, que diu més coses. Ara ens estarem fent per al programa a sobre. Diu, iVox, igual que Spotify, fiquen la publi i no donen res. Al revés, et cobren. Pues, per això està rs.com, per exemple, rss.com, que no cobren un duro. O altres. Diu això, diu que sí, que el fa en paral·lel. Vale, doncs clar, aquest comportament... Aquest comportament, diu el Xavi que té un feed a iVox i un propi a la web. Sí, jo crec que quan nosaltres enviem el feed de Mossega la Poma, nosaltres només tenim un feed, que és el feed de Mossega la Poma. Sigui iTunes, sigui Spotify o sigui Chupichiqui. Només hi ha un feed, que és el nostre feed, un i únic. L'únic que, diguéssim, que li hem autoritzat a iVox a que l'agafi, que el podia haver agafat d'on volgués, i el reprodueixi dintre del seu ecosistema. Nosaltres no ens connectem a iVox mai, no pugem res a iVox, no guardem res a iVox, no ens connectem, no ens loguem, no tenim cap tipus de relació. Senzillament que si algú vol escoltar-ho a través d'iVox, el van pujar en el seu dia, però si l'hagués agafat d'Apple Podcast, pues li hagués servit igual. ¿Vale? Diu el David... En EntreDep i Ops només tenim un feed a FeedPress i aquí agafen tots. Exacte, nosaltres també teníem el feed a FeedPress, però ara no, ara el tenim a la nostra web i punto. Sí, el tinc al meu servidor a casa, al costat de l'impressora, allà tinc, i sí que iVox agafa. És un dels pocs que descarrega l'àudio i se'ls penja al seu servidor i no fa falta que els... Spotify també ho fa, Spotify també. Spotify també. Doncs no fa falta que els hi donis permís. És a dir, una persona diu, afegeix aquest feed i iVox afegeix el feed sense que tu tinguis cap control ni que tu l'hagis posat personalment. Però si tu li poses el feed a iVox, que és el que explicàvem abans, ell es descarrega l'MP3, no? Sí. Entenc? Sí. El transforma, el comprimeix, li treu els no sé el que fa, i insereix la publicitat. I si tu l'escoltes a través d'iVox o a través d'algun sistema que hagi tirat d'iVox per escoltar-lo, t'encatxufa la publicitat. Exacte. Jo, per exemple, algunes vegades sí que comento, poques, però hauria de comentar-ho més, que dient, escolta, si escoltes publicitat en aquest podcast, estàs escoltant en un lloc que no hauries d'escoltar, perquè aquest podcast no té publicitat. Perquè tu tens un feed free of charge, tens un feed públic
i que no té Sí. publicitat i que està en obert i que tothom podria anar al teu feed original i descarregar-ho d'allà. Exacte. Com té el David a FeedPress, per exemple. Sí. Vale? Sí. Exacte. Sí, nosaltres el feed el generem amb un plugin de WordPress, vale? Sí, es diu suposo Simple- PowerPress o una cosa així. Simple Podcast, em sembla que es diu. Simple alguna Podcast, cosa així. sí, també. Que també és com PowerPress. Sí. Aleshores, el feed està allà. I com els àudios estan amb un servidor a la UPC, vale? Nosaltres tenim un domini que apunta a l'àudio MP3. A l'àudio, sí. Aleshores, per molt que canviem de coses, els àudios sempre és storage musegui /mlp, més o menys, la URL. I així, per molt que mil canvis que fem, les URLs són immutables, perquè depenen d'un domini propi on estan els àudios i el servidor. Tenim la sort, això sí, que la UPC ens cedeix un servidor i el podem tirar d'allà. Molt bé. Alguna cosa addicional més de la JPod? No. No? No. El viatge bé... El viatge bé, de tornada curiós, la gent aplaudint després d'aterrar. No... Això passa a Vueling, no? A Vueling, sí. Sí. A Norwegian no ho he vist mai. Perquè al Norwegian voleu els nòrdics, que teniu un caràcter més fred i més racional, i en canvi a Vueling és més emocional. Sí, jo crec que, aviam, sent els avions el sistema de transport més segur que hi ha avui en dia. Sí, ho deies, em va fer molta gràcia. Sí, jo crec que té més mèrit aplaudir a un conductor autocarero. Sí. Que un pilot d'avió. Sí, ja pots ben dir. Molt bé, Dani, doncs un plaer, com sempre, que estiguis igualment, aquí. Un plaer estar aquí. Veig que el Rafael Jesús no he vist el Telegram, o sigui, no sé si m'ha contestat, però el Rafael Jesús m'ha dit que igual podia treure nas, suposo que li ha sortit feina i no ha pogut. I Xavi, David, queda pendent que en puguem parlar més endavant d'un especial, diguéssim, del podcasting i repassar aquestes coses per la gent que li interessa. Igual, com no és el 100% de l'audiència, no és la part més gran de l'audiència, ho podríem enfocar com un minuts musseguis, vale? Sí. Específic de podcasting. Intento muntar-ho i intento trobar un forat. Sé que tothom esteu molt liats. I res, ens retrobem la setmana que ve. Una abraçada a tots. Adéu. I ens retrobem. Adéu. Adéu, moltes gràcies. Adéu.